It's not unusual to be loved by anyone. It's not unusual to have fun with anyone. But when I see you hanging about with anyone, it's not unusual to see me cry. I wanna die. ¿Quién manda aquí? Yo quiero, la Jenny, vótame a mí. Que yo también quiero, hombre, claro que sí, ole. Vótame a mí. Yo también quiero, ¿eh? Yo también quiero. Que yo también quiero. Vamos a ver, calma, que sois muchos. Lo primero que tiene que haber es una organización territorial y política. Primero, cada uno de vosotros podéis iros a una comunidad autónoma y allí presentaros a candidatos para ser alcalde o alcaldesa y conseguir muchos votos, y así ya podéis mandar y conseguir todos vuestros deseos. Què anem a aprendre? Què és l'Estat? Residents, ciutadans i no ciutadans. El territori. Institucions de l'Estat. Democràcia. Dictadura. El cap de l'Estat i com organitzem els estats el seu territori. L'Estat és una comunitat organitzada per gent que comparteixen un sistema polític. Els estats tenen ciutadans, territoris i institucions. Normalment tenen símbols com una bandera o Els estats no sempre han existit. Durant milions d'anys la gent vivia en petits grups, cridats tribus, que es desplaçaven d'un lloc a altre. Els primers estats es van formar a partir dels grans rius on la gent vivia a prop uns d'altres i es van desenvolupar al llarg del món. Els residents d'un estat són gent que viu en aquell estat. Han d'obeir les lleis del país. Els residents es poden classificar en ciutadans i no ciutadans. Els ciutadans d'un estat són gent que té lleis especials i responsabilitats a l'estat. Tenen dret a viure en l'estat, però també poden viure en altre estat si volen. Tenen dret a votar. Poden tenir un passaport si volen. I si hi haguera una guerra, tenen la responsabilitat de protegir el seu estat. Els no ciutadans d'un estat són residents, però que originàriament venen d'altre estat. No poden votar i no tenen el deure de lluitar per el país en cas de guerra. El territori és l'àrea dins de les vores de l'estat. Hi ha dos tipus de fronteres, terrestres i marítimes. El territori està controlat pel seu govern i cal obeir les seues lleis. Dins de la frontera marítima poden pescar i extraure minerals i combustibles fòssils. També existeixen lleis sobre l'espai aeri, sobre l'estat. Les ambaixades construïdes en altres països són part del territori de l'estat. Qui decideix les fronteres? Les fronteres poden canviar. A voltes es creen nous estats i uns altres desapareixen. Això és causa de guerres o compra-venda de territoris. Raons de les fronteres. Geogràfiques. Vores naturals com esculls o mars i són fronteres fàcils de defensar. Culturals. Fronteres que separen a gent que parla una llengua diferent o costums o creences diferents. Artificials.
bordes que s'han creat per raons artificials. A voltes són en línia recta. És el resultat d'un acord entre diferents països. Per exemple, després d'una guerra o després de descobrir un territori. Per això pot crear problemes. Són difícils de defensar. Institucions de l'Estat. Són responsables de l'administració de l'Estat. Inclou al govern i a la burocràcia. Les més importants donen seguretat i estableixen lleis. Les forces armades protegeixen a l'Estat dels enemics. La policia manté l'ordre públic i protegeix a la gent dels criminals. Control de les fronteres, tant de persones com de productes que poden entrar sense pagar impostos. Lleis i normes de totes les persones i organitzacions que han d'obeir. Ambaixades que mantenen bones relacions amb altres estats. Alguns estats donen més. Es diu estat de benestar. Normalment els proporcionen els països rics, que tenen majors impostos. Es diuen estats del benestar perquè l'Estat té la responsabilitat de l'estat del benestar dels ciutadans. Educació pública i gratuïta, sanitat gratuïta i pública, infraestructures de carreteres, de trens, beneficis, pensions i el paro, regulació de l'economia, salari mínim. No tots els estats són iguals. Poden classificar-los sobre la base de els drets dels ciutadans, poden tindre estats en democràcia o en dictadura. O si classifiquen l'estat segons els tipus de cap de l'estat, si és una monarquia o una república. Després parlarem d'això. La democràcia. La paraula democràcia ve de Grècia. Donem, que significa poble, més krakos, que significa poder. En definitiva, el poble té el poder. Democràcia, el poble té el poder. Les primeres eleccions democràtiques després de la Guerra Civil Espanyola van ser el 15 de juny de 1977. Tras la muerte de Franco, el 20 de noviembre de 1975, España se encamina de manera lenta e insegura hacia una democracia. El país respiraba nuevos aires de libertad. Los exiliados volvían a casa, las mujeres reivindicaban la igualdad y el ejército perdía protagonismo. La sociedad civil se organizaba hambrienta de derechos. Sin embargo, el camino hacia la libertad no es fácil. Más de un centenar de partidos, en coalición o independientes, se preparaban para concurrir a las primeras elecciones convocadas para el 15 de junio. Los mítines de las formaciones políticas comenzaron a poblar el paisaje de las ciudades. En ellos, miles de españoles escucharon un nuevo discurso político y pudieron conocer de primera mano las opiniones de sus líderes. Por fin se celebran los comicios el 15J, e iniciando España uno de los capítulos más trascendentales de su historia reciente. 19 meses después de la muerte del dictador Francisco Franco, unos 35 millones de votantes acudían a las urnas para participar en las primeras elecciones libres desde la Guerra Civil. El primer treball del govern va ser el de redactar la Constitució espanyola, aprovada en 1978. La Constitució arreplega. Espanya és una democràcia basada en un estat de dret. L'Estat ha de protegir els drets humans dels ciutadans espanyols. Espanya és un estat dividit en comunitats autònomes. Hi ha eleccions generals cada 4 anys, a més d'eleccions regionals i locals, on voten els adults. Espanya és una monarquia parlamentària. Les democràcies modernes estan basades en 3 principis. Primer, participació ciutadana. Els ciutadans voten en les eleccions on trien candidats de diferents partits polítics. Els candidats que més vots reben són els triats
com a representants en el Parlament. La part política amb més representants en el Parlament forma govern. Els representants de l'altra part són l'oposició. En una democràcia, les eleccions són justes i lliures. Primer, tots els ciutadans adults poden votar. Tots els ciutadans poden presentar-se a candidats si volen. Els candidats diran el que faran si foren triats. Ha d'haver eleccions regulars per a triar diferents governs, és a dir, cada 4 o 5 anys. Les eleccions han de ser justes, comptar els vots i les lleis han de ser iguals per a tots els candidats. En el Parlament, el govern ha de deixar a l'oposició preguntar i expressar la seva opinió. En quant als referèndums, és una votació del poble a una sola pregunta, on es vota sí o no. Normalment són per a decisions importants per a veure què vol el poble. Punt 2. Separació de poders. Els poders de l'Estat són crear lleis, fer que es complisquen i jutjar a els que li incompleixen. Cadascun d'aquests poders pertany a una branca de l'Estat. Legislatiu. Fer les lleis al Parlament. Consisteix en 2 parts, el Senat i el Congrés dels Diputats. Executiu. Complir les lleis al govern. La part amb major representació en el Congrés dels Diputats forma el govern. El cap del govern és el president, que és aconsellat per ministres i per els ministeris. El govern implementa les lleis en les Corts Generals. Judicial. Jutjar a la gent, a la Cort. El Tribunal Suprem és la major cort a tota Espanya. Constitucional, ves-la perquè es compleix la Constitució. Tercer punt, regulació de drets. La Constitució és una llei bàsica que proporciona als ciutadans drets fonamentals i limita poders a les institucions de l'Estat. ¿Pero qué supuso la elaboración de la Constitución de 1978? Supuso la aparición de un Estado social democrático de derecho, concepto que fusiona 3 ideas. Vamos a ver qué significa. Vídeo te explica molt bé. Atento. Estado de derecho. Podemos dividirlo en 3 poderes: poder legislativo, poder ejecutivo y poder judicial. Esos 3 poderes se encargan de garantizar la libertad del ciudadano. Estado social. Se encarga de garantizar una redistribución de los salarios en el trabajo más justo y equitativo, garantizando una esfera de igualdad económica. Finalmente, el Estado democrático se asegura de que los ciudadanos puedan participar en asuntos públicos a través del voto, como en el pasado 24 de mayo, donde elegirán a sus representantes que más adelante gestionarán los servicios públicos de la ciudad y su mantenimiento. Created using Powtoon. Dictadura. Una persona o un grup de gent que controla totes les institucions de l'Estat és una dictadura o un dictador. Normalment obtenen el poder usant la violència, com un colp d'estat. No hi ha participació ciutadana real. No hi ha separació de poders, judicial, legislatiu. No hi ha regulació de lleis. De la libertad de expresión, por lo tanto, no se puede decir lo que se piensa. Las manifestaciones están prohibidas. La discriminación en la mujer en el ámbito moral, sexual y social. Pero aún hay más. En el ámbito laboral, la mujer debía realizar las tareas del hogar y cuidar de los niños mientras el hombre es quien trabaja y lleva el dinero a casa. En muy pocos casos, la mujer podía trabajar en el área del textil o en la peluquería, entre otros. Estas son algunas de las libertades que Franco eliminó. Entre
las más destacadas está la desaparición de la libertad de expresión y la discriminación hacia la mujer. Las manifestaciones son duramente castigadas. Todas ellas se consideraban ilegales. Al no existir la libertad de expresión, todo aquello que se dijese en contra del régimen franquista era reprimido por la policía, siendo castigado en la mayoría de los casos con penas de cárcel. El cap de l'Estat es el líder oficial del Estado. En una república sería el presidente. En una monarquía es el líder es el rey o la reina y es hereditario. Y en las dictadures, como abans, normalmente el líder es el dictador. Els estats normalment es divideixen en regions o províncies i aquestes, al seu torn, en àrees xicotetes cridades municipis. A més, tenen una capital on es troben les principals institucions. Alguns estats tenen milions de ciutadans i nombroses ciutats, sent molt difícil controlar tot. Per això tenim un govern central on les seues decisions afecten a tot l'estat, un govern local, les seues decisions afecten a aquella localitat solament, i un govern regional on les decisions afecten a la gent d'aquella regió. Responsabilitats de cada nivell de govern. El govern central és el responsable de les relacions internacionals, les forces armades, la moneda i el comerç internacionals. Nivells de govern. El govern central està a Madrid, que és la capital del nostre país. El territori està dividit en 17 comunitats autònomes i 2 ciutats autònomes a Àfrica, que són Ceuta i Melilla. Les comunitats autònomes es divideixen en 50 províncies. Les 50 províncies estan dividides en municipis, més xicotetes, en ciutats. Comunitats autònomes d'Espanya. Prenen decisions sobre àrees com el transport, sanitat, educació, agricultura, desenvolupament urbà o cultura. Diferències entre les comunitats. La grandària. La major comunitat autònoma és Castella i Lleó i la més xicoteta és les Illes Balears. La població. Andalusia és la més poblada i la Rioja és la menys poblada. Llengua. En algunes comunitats autònomes hi ha diverses llengües oficials, mentre que en altres solament una, el castellà. Responsabilitat.